senzillíssim, gens complicat. I només cada acord quan li toqui. Diu, humanitat, a la síl·laba tat d'humanitat, el cor quan li toqui. Humanitat, tat, tat, tat. Jo i un altre som un parell, la síl·laba ell, com si féssim eco, eh? Cada acord només diu l'última síl·laba quan li toqui i, mentrestant, deixem anar les mans i els dits alhora, Humanitat, tornem a repetir. Molts cops nosaltres formem un nombre de gent. Torno a repetir humanitat. I per finalitzar, un gran nombre de persones són una multitud, a multitud senyalem al públic. Multitud, cada acord quan li toqui. Multitud, d'acord? Perdó, ho he fet amb... M'he equivocat de mà, havia de ser amb la mà dreta. Multitud. Molt bé. Tornem a repetir els tats d'humanitat. Acaben amb el número 92 d'assaig. D'acord? Doncs ja veieu quina complicació de cançó. Cada acord quan li toqui,